I entrem a la segona part del programa d'avui on connectem amb Carolina Macia, propietària de la peixateria Irene de Sant Jaume d'Enveja, perquè mos ho explico tot sobre el seu negoci. Hola Carolina, bon dia i benvinguda. Hola, bon dia. Carolina, si et sembla, per començar, explica-mos com naix la peixateria Irene, quina és la història que hi ha darrere d'este negoci? Pues bé, Peixateria Irene naix del meu iaio Enrique, que és ell que va ser el pioner de fer el negoci, ja que ell, el 1964, va emprendre el negoci de la venda del peix al Mercat de la Cava. I la meva mare, als 33 anys, va emprendre el negoci i va començar al Mercat de la Cava també, i després va fer la peixateria aquí a Sant Jaume. Llavors, tu ets la tercera generació? Sí. Fa molts anys que està en marxa el negoci, no? La venda del peix. I tu, quan vas decidir fer el pas per ficar-te al davant? Bueno, la meva mare va començar l'any 1982 fins al 2015. I llavors, quan se va jubilar, doncs me va proposar d'agafar el negoci. I, bueno, vaig començar jo al puesto d'ella i, i bé. Però vull dir, tu quan ta mare se jubila, tu ja estàs a un altre puesto, treballant... No, vaig estar uns anys en ella, estàvem les dos treballant juntes. Molt bé. Ella em van comprar una propietat i em van fer una peixateria a mi. I vam estar un temps treballant les dos, saps? I vam estar uns 3 anys així, tenint 2 peixateries. I llavors, ja quan ella es va jubilar, va dir que ella tancava el seu negoci i em deixava per a mi. Molt bé. És a dir, que tu l'ofici l'has après en ta mare al costat. En ella. Sí. Molt bé, Carolina. I clar, el món de vendre peix, no, és, jo suposo des de fora que és exigent. Com és un dia habitual per a tu? Un dia habitual per a mi, és aixecar-me a les 7 del matí, anar-me'n a preparar la parada, obrir, i vendre tot, i preparar tot el producte fresc que tenim, i prendre fins a migdia. Llavors, des de migdia, vaig cap a casa i a les 3 de la tarda me'n vaig a buscar el peix a la llotja. I així arribo a les 6 a la peixateria i obri fins a les 9. Vale. I és tot el dia ocupat. És molt de sacrifici i tot el dia ocupat. Clar, ja se sap. És a dir, el peix lo vas a buscar al migdia, doncs? Sí, a les 3 de la tarda. Marxo cap a la Ràpita, normalment sempre vaig a la Ràpita, i a les 3 i mitja comença la lonja, fins a les 6 menys quart estic allí comprant, i me'n vinc cap aquí, a obrir la peixateria. Molt bé, claro, llavors lo compres aquí a la Ràpita Producció de proximitat, no? Perquè al final com d'important és treballar i vendre este producte aquí. Sí. És molt important, a veure, perquè és directe de la venda per al client i vol dir producte que no passa per cap mà més i és tot producte de proximitat, vol dir tot el que tenim aquí a les terres, per les llotges d'aquí. Molt bé. I la teua clientela, què diries que és el que més valora de tu? Home, tota la proximitat i a veure, és tot la manera de contactar la gent, de parlar amb la gent, d'oferir el producte del dia, és tot una mica... Qualitat, proximitat... La qualitat, el producte, la confiança que generes en el tracte de la gent, és tot. Claro, perquè al final, evidentment, són clients, però si són clients recurrents, los coneixes, ells te coneixen a tu, i inclús hi ha vincle, no?, se crea? Sí, la veritat que sí, és com una segona família per a mi. Els meus clients, per mi són com una segona família i sempre surt alguna més. Vull dir, sempre hi ha les converses sempre és com si fos el seu psicòleg, també, se pot dir. Sí. Sempre surt alguna més, però molt bé. Sí. I què et volia dir, és gent de Sant Jaume o també tens de per aquí el Terreneu? No, jo quan tinc del mercat aquí a Deltebre, doncs també tinc molta gent de Deltebre i molta gent de Sant Jaume tota la vida, gent de Deltebre, també vaig a gent d'Amposta, i gent de Barcelona també. Clar. Tot més a l'estiu, gent de sempre, tota la vida de ma mare.
Vale. La gent que estiueja aquí o el que sigui, o que sempre ve als estius, ja sap a on ha d'anar, no?, a comprar el peix. Sí, la veritat que sí, que han seguit continuant venint al meu. I això a mi m'ompli, la veritat. Molt bé. Carolina, en els últims anys has notat canvis en els hàbits de consum pel que fa la gent en el peix? Sí, els clients són més exigents i s'interessen més per l'origen del producte, la sostenibilitat i la manera de cuinar-lo és més exigent tot, sí. Abans se venia tot, se pot dir, tota classe, però ara és més exigent. Però... Ja. Sí. I de vegades igual també et trobes que els clients te demanen consell, no?, de com cuinar el peix, igual, no?, com preparar-lo. Sí. Molt sovint. La veritat, els clients agraeixen consells sobre les receptes i tipus de cocció i formes de netejar o preparar el peix. Vull dir, sí. En total, la varietat que tu ofereixes, quin és el producte que sigo la temporada que sigo no falla mai? La veritat que nosaltres sempre hem tingut l'anguila. L'anguila sempre ha sigut el nostre producte estrella. El que passa que ara mateix l'anguila és una espècie que està quasi ben on hi ha i costa molt de trobar, però nosaltres sempre hem tingut molt de nom en l'anguila. Sí, depèn de l'anguila d'aquí, la veritat. També la sèpia, la gamba, de tot. Hi ha una mica de demanda, però l'anguila aquí baix se menja molt. Sí. Molt demanada. I ara mateix, quin peix està de temporada? Actualment està la sardina, el boqueró, el peix blau, el barat. És temps de peix blau ara a l'estiu. Molt bé, i bo. I sí, claro, ara està boníssim, és el seu temps. Molt bé. Clar, Carolina, vosaltres com a comerç local, no?, sovint s'ha de competir en grans superfícies, en altres, no sé, supermercats o el que sigui. Quines dificultats us trobeu? Bueno, la competència sobretot en les proves és complicada, però nosaltres ens diferenciem per la qualitat i el frescor, i l'atenció personalitzada al client i conèixer el producte de proximitat. Vull dir, clar. És així. Vull dir, algo diferent a veure. És a dir, ells, clar, en el preu igual no es pot competir, però és que vosaltres guanyeu en molts altres aspectes, que això ja enriqueixen el vostre producte. Sí, la veritat que sí. Sí. Carolina, què és el que més t'agrada de la teua feina? Bueno, de la meva feina el que més m'agrada potser serà el contacte amb la gent, la certificació d'oferir un producte de qualitat als clients i del tu a tu, saps? Vol dir, m'agrada parlar amb la gent i tindre... Sí, m'agrada vendre peix i m'agrada quan hi ha jaleo, quan hi ha molta gent i, no? M'agrada, la veritat. Sí. Clar, i cada dia deu ser, diferent a l'altre, no? I la gent, el que dius, no?, que et ve i t'explica les seues coses, Sí. Molt bé. És diferent, sí. I què consideres que és el més complicat o sacrificat, no? Abans ho dèiem que, clar, estar en este negoci, no?, de la venda del peix és exigent. Molt exigent. Sobretot els horaris, ja et dic, és que està tot el dia ocupat, és tot el dia. Per exemple, els dilluns no obric perquè necessito un dia per anar als metges, com que dius, saps? Claro. Perquè una vegada començo ja és tot el matí, després, claro, arribes a migdia, dines i te'n vas volant cap al peix a les 3 de la tarda, perquè si ja fas tard ja no pots comprar el que tu vols, a les 6 acabes de comprar, vens a obrir, és que és tot el dia. És això, lo complicat, el que trobo més sacrificat. Però bueno, és el que hi ha i si t'agrada, doncs ho fas bé, agradablement. I tant que sí. Així, quins dies obriu i quin horari feu? Jo començo els dimarts de tarda, a la peixateria, a partir del dimarts, de dimarts a divendres estic de les 6 fins a les 9, i de matí treballo al Mercat del Deltebre també, que estic els dijous i dissabte, de les 7 del matí fins a la 1, i aquí a Sant Jaume dimecres i divendres, de les 9 fins a les 12 i mitja, 1. Depèn. Si acabo el peix abans, doncs marxo abans, clar, evidentment. Claro. Sí, ja ho vens tot. Sí, jo intento fer això, Vol dir, jo penso que els dissabtes a les 11 si puc anar a casa me'n vaig. Claro. Molt bé. Intento vendre tot, sí. Així tens el teu local a Sant Jaume i també vens aquí al Mercat de Deltebre. Sí, a tots llocs estic, sí. Molt bé. I el mercat com funciona? És a dir, cadascú té el seu localet, no?, estipulat? Sí, això era el de meu iaio Enrique, després va ser ma mare i ara estic jo, sí.
som dos peixateres que estem aquí al mercat, som dos peixateres jo. Molt Jo bé, i una altra companya, sí. molt bé. I a Sant Jaume? A Sant Jaume actualment no som 12 peixateries ara. Estic jo i una altra. No, però dic de Abans eren companyes. 3, ara no som 2. Vale. Ah, me pensava que dius que éreu dos darrere del teu No, dic de taulell. peixateries de locals, dic jo parlo de locals. Vale. Ah, de treballadora, tinc una treballadora amb mi, sí. Molt bé. I aneu Sí. les dos, amunt i avall. Sí, Molt bé. sí. Molt bé. Perfecte, doncs mira, ja ho sabem a on anar, Carolina, a comprar este peixet fresc que tan, bueno, mos agrada que hi vagi, és el que mos diferencia, no? Lo nostre producte del nostre territori. Carolina, ja per acabar, quin missatge enviaries a la gent perquè aposto pel comerç local, no? Pel comerç de proximitat en els temps que corren i també en com està lo tema dels pescadors, de sortir a la mar a pescar, tot que ha estat molt complicat. Molt complicat, està molt complicat. Per exemple, ahir mateix van sortir 16 embarcacions ja de peix perquè com 10 hores, doncs s'han de quedar a la meitat. No poden sortir tots alhora. Yeah. I avui mateix no han sortit a pescar cap. Vull dir, és complicat per a ells i complicat per a nosaltres perquè ens afecta molt, Claro. la veritat. Per això és tan fundamental i imprescindible apostar pel comerç. Pel negoci, Sí. sí. Pel comerç local. És apostar per la qualitat, l'economia del territori i un tracte humà. És que és difícil de trobar en altres llocs. Vull dir, Totalment, com totalment. això no hi ha res, trobo. No, Carolina. I tant que no. Doncs mira, ho deixem aquí, en este missatge, clar, que crec que ja la gent mos ha entès, Carolina, ja veurem si bueno, el sector continua així o millora, no? Estarem pendents, Carolina. A veure què passa. A veure què passa. Perfecte, perquè és el que diem, no? Perquè al final els pescadors, però també són les peixateries, gent bueno, que viu d'això al final. Llavors, a veurem com s'arregla tot això. Esperem que sí, perquè això és el futur nostre, vol dir, a veure. Si es lleva això i has d'anar als súpers a comprar, és que s'acaba tot, troba, s'ha mort un poble, trobo, l'aigua, sense el comerç. Totalment. Bé, Carolina, moltíssimes gràcies per haver connectat avui al programa i des d'aquí que vaigo molt, molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, vinga, adeu.